Hem treballat conceptes, a partir de conceptes com ara és la llibertat articular, l'obertura de les articulacions, la direcció, l'expansió i el plec, és a dir, des de les direccions des de l'interior del cos cap a fora, des de fora cap a dins. Hem treballat també sobre un concepte que és el concepte de membranes o bòvedes, molt centrat en el que és la bòveda del diafragma i la bòveda del sòl pèlvic. També, per tant, aquí juga un paper importantíssim el treball amb la respiració, el treball amb la caiguda i la suspensió també. Després també hem treballat sobre el concepte de petjada o suport, és a dir, quina funció té la petjada al terra o el suport amb l'espai. Després el concepte d'espiral també, tot el que és la relació entre la columna vertebral i els plats que són els omòplats i els ilíacs, de quina manera s'espiralitzen al voltant d'un eix central i sortint d'aquest eix mateix, i també el concepte de to muscular. Com hem d'utilitzar el to muscular? En general, tots aquests conceptes, i el to muscular és important, tenen a veure amb el que és l'economia del moviment. Tot això s'ha fet mitjançant exercicis de dansa contemporània, amb formes, algunes més convencionals i d'altres menys convencionals, i llavors ho he portat a més complexitat. I sobretot sí que hem fet un treball molt important respecte a la relació amb l'espai i la musicalitat. Vaig estar uns 13-14 anys a l'Institut del Teatre, passant pel CPD, pel FCD, per IT Dansa. He vist una actitud d'entrega, de ganes de ballar, de curiositat, que per mi és molt important. Ha estat emocionant també veure com anaven entrant en l'interès per aquest eix tècnic com més transversal, que té a veure amb quines mecàniques utilitzes, com t'organitzes. Per mi, són paràmetres que també els hi puc entregar de manera més propera perquè molta investigació d'aquesta està en la meva part creativa com a coreògrafa.